de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea sobre les clàusules sol de les hipoteques, el Servei Municipal de Consum ha posat a disposició de la ciutadania un recull de consells a seguir. El document destaca que les persones afectades tenen dret a que se'ls retornin els diners pagats de més en concepte d'interessos. Bona nit. Un home resulta ferit greu en un tiroteig aquesta passada nit de dimecres al barri de Sant Pere Nord. Els Mossos d'Esquadra es fan càrrec de les investigacions centrades en la recerca de dos presumptes autors dels fets que han fugit. La sort ha passat de llarg un altre cop. La loteria de Nadal no ha deixat cap premi a Terrassa, ni gran ni petit. La resta del Vallès Occidental ha esgarrapat una petita part. Ha estat en concret a Sabadell, un pessic del segon premi, i a Barberà del Vallès, amb una part d'un quart i un cinquè. L'ajuntament demanarà al govern de Madrid poder reinvertir el superàvit municipal. La proposta presentada per l'equip de govern ha estat aprovada en ple, que també ha expressat la solidaritat amb els encausats per cremar fotografies del rei. El Servei Municipal de Consum assessora les persones afectades per les clàusules sol. Han elaborat un document amb els passos a seguir per recuperar els diners pagats de més en les hipoteques. Arran la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, favorable a les persones que tenen clàusules sol a la seva hipoteca, el Servei Municipal de Consum ha posat a disposició de la ciutadania un recull de consells a seguir. El document destaca en primer lloc que les persones afectades tenen dret a que se'ls retornin els diners pagats de més en concepte d'interessos. Per la devolució de la diferència entre el tipus d'interès pactat i el realment cobrat, cal que hi hagi una sentència ferma que determini la manca de transparència i, per tant, que la clàusula és abusiva. Per saber si és així, la persona interessada s'ha d'adreçar a la seva entitat financera o demanar assessorament a una organització de consum. Un cop disposin de la sentència, ja poden exigir el pagament a l'entitat financera corresponent. Pel que fa als consumidors que no disposen de sentència, poden fer una demanda civil i sol·licitar l'aplicació retroactiva o adreçar-se al servei de consum per rebre assessorament. Les persones interessades també tenen l'opció de recórrer a un procediment extrajudicial de resolució de conflictes que és voluntari per les dues parts. En aquest cas, l'Agència Catalana de Consum contactarà amb l'entitat financera i en cas que accepti el procediment es comunicarà oportunament a la persona interessada. Un home ha resultat ferit greu aquesta passada nit de dimecres en un tiroteig al barri de Sant Pere Nord. Els Mossos d'Esquadra s'han fet càrrec de les investigacions centrades en la recerca de dos presumptes autors dels trets que han fugit. Un home ha resultat ferit greu en un tiroteig aquesta passada nit de dimecres al barri de Sant Pere Nord. Cap a les 9 del vespre s'ha produït una baralla davant d'un bar del carrer Ample cantonada amb Pompeu Fabra. Després d'una discussió, un home hauria disparat a un altre entre 5 i 9 trets, segons han pogut sentir els veïns. Segons alguns testimonis, l'agressor hauria fugit amb una motocicleta acompanyat d'una altra persona. El ferit presenta quatre impactes de bala nets al coll i al braç, per la qual cosa, tot i estar greu, no es tem per la seva vida. Les primeres hipòtesis apunten a que es tractaria d'una revenja per tràfic de drogues. Els Mossos d'Esquadra de l'Àrea d'Investigació Criminal de la Regió Policial Metropolitana Nord es fan càrrec de les investigacions centrades en la recerca dels dos presumptes autors fugits. Es dona la circumstància que Sant Pere Nord ja va patir un episodi de violència el passat mes de setembre, quan una batalla campal entre clans familiars van deixar dues noies de 17 anys ferides entre els carrers Renaixement i Periodista Graner. La sort ha tornat a passar de llarg. La loteria de Nadal no ha deixat cap premi a la ciutat. La resta del Vallès Occidental ha esgarrapat una petita part. Sabadell, un pessic del segon premi i Barberà del Vallès part d'un quart i d'un cinquè. Ni els déus, ni les potes de conill, ni els trèvols de quatre fulles ho han fet possible. Per més amulets i il·lusió que s'hagi tingut avui, la sort, pels que creuen en ella, no ha tingut per bé passar per Terrassa. El sorteig de la grossa de Nadal no ha deixat ni un euro a la ciutat i ha tornat a transformar el 22 de desembre, almenys aquí, en el Dia de la Salut. A diferència de l'any passat, quan el sorteig va esquitxar la ciutat amb alguns dècims d'un tercer, quart i cinquè premis, aquest 2016 no ha deixat res de res. Només resta el consol de rascar el retorn d'alguna terminació o d'haver comprat loteria fora de Terrassa. Sí que ho ha fet, però, molt a prop. A Sabadell s'ha venut una part del segon premi, el 4.536, i a Barberà del Vallès un quart i un cinquè. Com sempre, els terrassencs i terrassenques han fet seguiment de la jornada del sorteig de la Loteria Nacional des d'on han pogut. Internet ha permès tenir la informació al moment, però els més tradicionals ho han fet per televisió. A la feina, als bars, en alguns establiments i, com no, a les administracions. Calculen que aquest 2016 ens hem gastat una mitjana de 52 euros per persona a la loteria de Nadal. Per prevenir els incendis de l'estiu, cal preparar-se a l'hivern. El tinent d'alcalde, Marc Armengol, ha visitat les actuacions de la franja perimetral de Camparellada i del parc de la Serra de Galliners. Reduir la densitat de la vegetació per minimitzar el risc d'incendi al parc de la serra de Galliners. Aquest és l'objectiu de l'actuació que s'està fent en aquesta zona verda periurbana situada entre Camp Perllada i les fonts. Les feines que contemplen la millora dels camins, la retirada de vegetació i la neteja de sotabosc van començar el 15 de desembre i han d'acabar a finals d'any. En total estan valorades en poc més de 26.700 euros. Són unes 7 hectàrees. És un parc que està entre dues urbanitzacions, està molt transitat, és bastant susceptible de patir incendis. De fet, anteriorment, fa molts anys, ja n'havia patit un, llavors des de l'Ajuntament s'ha vist que era necessari doncs, fer un tractament de la vegetació, de manera que eh, es redueix el risc d'incendi. Aquesta actuació complementa les que s'han projectat a les franges perimetrals de Camparellada, les Fonts i la del Molinot, aquestes tres ja estan enllestides i properament es licitarà la de les Martines. Aquest dijous, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha visitat el parc de la Serra de Galliners i la franja de protecció forestal de Camp Parellada. El que s'hem de recordar doncs, és que les urbanitzacions per llei estan obligades a executar aquestes franges, aquestes franges perimetrals eh, de prevenció contra incendis, que si no ho fan les urbanitzacions, doncs ho fa l'Ajuntament de, de forma subsidiària. La franja que protegeix Camp Parellada té una amplada de 25 metres i una superfície total de 5,7 hectàrees. Ha costat una mica més de 7.900 euros. Eusebi Sima, actual president del Consorci Sanitari de Terrassa, i el pastisser Joan Turull han estat guardonats amb la medalla al treball president Macià per part de la Conselleria de Treball de la Generalitat de Catalunya. Els guardons han estat concedits aquest dimecres al vespre al Palau de la Generalitat. S'atorguen com a reconeixement a aquelles persones que hagin destacat per les seves qualitats o mèrits personals o pels serveis prestats en benefici dels interessos generals dins del món del treball. Eusebi Sima és president del Consell de Govern del Consorci Sanitari de Terrassa des de novembre de 2015 i president del Leitat, a més d'un empresari de llarga trajectòria. Per la seva banda, Joan Turull es va fer càrrec de la pastisseria familiar als 21 anys. Ha participat en la realització de diverses creacions pastisseres com la maqueta de xocolata de l'anella olímpica que va ser rècord Guinness l'any 1984. Eh, moltes vegades reconeixements i premis que et donen, que et fan molt feliç, però tots tenen una certa limitació, però aquest que sigui el teu país, concretament el país en si, que et, et faci mer... t'honori amb aquesta distinció, doncs és quelcom que jo mai he somiat i que m'ha omplert d'una joia i d'un orgull extraordinari. Em fa molta il·lusió, em fa molta il·lusió, la veritat és aquesta. Uh, eh, M'he donat molt pels altres, i he estat 23 anys al Gremi de Barcelona i després a casa meva pues, no he parat de treballar. Per tant, eh, considero que no jo, sinó moltes persones em mereixerien aquest guardó. La Fundació Oncolliga ha guanyat el Premi de la Solidaritat del Gremi de la Construcció. Els constructors reconeixen així sí la seva tasca d'ajuda als malalts de càncer i als seus familiars. Valoren l'esforç de l'entitat que treballa coordinadament amb psicòlegs, treballadors socials i voluntaris. El Gremi de la Construcció del Vallès ha atorgat el Premi a la Solidaritat dotat amb 3.000 euros a la Fundació Oncolliga en reconeixement a la seva tasca d'ajuda als malalts de càncer i als seus familiars. El Gremi ha valorat l'esforç de l'entitat que treballa coordinadament amb psicòlegs, treballadors socials i voluntaris per ajudar els afectats. En aquesta cinquena edició el certamen ha rebut un total de 7 candidatures. Jo crec que la tasca que fan és imprescindible i que a més a més tindria de ser un servei que en aquest cas eh, tindria de ser públic i no que associacions en aquest cas privades destinessin esforços i cèntims i dedicació a fer tot això. Crec que és un servei que necessiten quasi tots els malalts de càncer i a més a més crec que és un ensurt molt important per a totes les famílies que ho pateixen. Ens honora molt i ens alegra molt haver rebut aquest premi del Gremi de Constructors i ens acoratja a seguir la nostra tasca que a més de tots els serveis que la Fundació ofereix a les persones amb càncer i els seus familiars per tal de millorar el seu benestar i qualitat de vida. Especialment aquest premi col·labora en el finançament del servei d'atenció a domicili. El Premi a la Solidaritat del Gremi de la Construcció s'atorga des del 2002 a projectes socials desenvolupats a la comarca del Vallès i en benefici de col·lectius desafavorits. En els últims 12 anys el Gremi hi ha destinat més de 30.000 euros. L'Ajuntament demanarà al govern de Madrid poder reinvertir el superàvit municipal. La proposta presentada per l'equip de govern ha estat aprovada amb els vots favorables de tots els grups, excepte el Partit Popular, que ha votat en contra i l'extensió de Ciutadans. L'ajuntament demanarà al govern estatal que sigui més flexible a l'hora de calcular la regla de la despesa per no limitar tant el pressupost municipal i que permeti reinvertir sense les limitacions actuals el seu superàvit en inversions per a la ciutat. La proposta presentada per l'equip de govern ha estat aprovada amb els vots favorables de tots els grups, excepte el vot en contra del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. El seu portaveu, Javier González, ha titllat la proposta d'innecessària perquè ja s'està debatent a Madrid entre el PP i el PSOE i de cínica perquè els socialistes han acordat amb els populars l'objectiu de dèficit i el sostre de despesa i ara a nivell local es fa perillar aquesta estabilitat pressupostària. Ciutadans comparteix el fons de la qüestió, que l'Ajuntament sigui més sobirà amb els seus beneficis, però critica el deute contret en els darrers anys i que obliga el consistori a pagar als bans 27 milions d'euros l'any. ¿Por qué pensamos desde Ciudadanos que esta propuesta es innecesaria y cínic, esta propuesta innecesaria y cínica se atreven ustedes a plantearla en este ayuntamiento para que de manera inocente todos nos sumemos a esta reivindicación de la autonomía municipal? Pues porque pensamos que ustedes quieren un titular mañana en el cual ustedes puedan tapar sus vergüenzas. Y sus vergüenzas es que lo que he mencionado en la introducción. Gràcies a la llei d'estabilitat de pressupostària, aquest Ajuntament no ha seguit per la senda del despilfarro. Vostè sap que un 60% d'aquest deute ve del pagament d'uns pisos que s'han fet públics que no era aquest el seu destí. Vostè hauria de dir, quan l'Ajuntament paga això, quantes famílies faria fora. Quantes famílies faria fora. Perquè això és el que hi ha de d'això. La CUP ha denunciat que aquest entramat legislatiu per aixugar el deute no té realment aquest objectiu, sinó que únicament busca beneficiar les entitats bancàries. Les entitats bancàries que hem rescatat amb diners públics i que actualment disposen de pisos buits, molts a la nostra ciutat, per cert, que no compleixen amb la seva funció social, aquestes estan cobrant puntualment. Des d'Esquerra Republicana Més s'ha convidat a l'equip de govern a desobeir la llei estatal. Quan hi ha una llei injusta, jo crec que també és valent que el govern intenti desobeir amb les, amb les seves possibilitats. I desobeir amb aquesta llei, vostè sap que vostè i jo n'hem parlat, i crec que hi havia marge per poder prendre alguna decisió valenta i que a més a més hagués tingut una afectació mínima o, o zero amb, pel que fa al dia a dia d'aquest Ajuntament. Terres en Comú també ha criticat la llei que obliga a destinar part del superàvit a pagar el deute. Els populars, però, ho consideren d'obligat compliment i que s'ha de debatre al Congrés dels Diputats. La CUP ha portat al ple el debat de la laïcitat dels actes institucionals. La proposta de resolució, que no s'ha aprovat, demanava que les autoritats municipals, com l'alcalde i el conjunt de regidors, no participin o assisteixin en l'exercici del seu càrrec a cerimònies, oficis o litúrgies de caràcter religiós. La CUP ha portat al pla de desembre el caràcter laic dels actes oficials de l'Ajuntament. La seva proposta de resolució demanava que les autoritats municipals, com l'alcalde i els regidors i regidores, no participin o assisteixin en l'exercici del seu càrrec a cerimònies, oficis o litúrgies de caràcter religiós. La CUP també proposa que retirin de tots els edificis públics qualsevol simbologia religiosa, excepte aquella que es consideri patrimoni artístic, cultural o històric. El tema, que es debatia per primera vegada en un ple, ha generat un encès debat. No creiem convenient que l'alcalde assisteixi al concurs bíblic de Catalunya, tampoc creiem convenient que el bisbe convidi en la seva humilia en la que van assistir tant l'alcalde com diverses regidores a viure ferms en la fe, segurs en l'esperança i constants en la caritat. Tampoc compartim que en la festa del Rocío a Catalunya l'alcalde i la resta de regidors es posicionin al costat de, del bisbe i la verge. Que la laïcitat no està renyida amb la tradició i la tradició no pot condicionar-ho tot, és cert. Però la tradició com les persones i com la pròpia societat és i ha de ser canviant. Ara bé, canviar la tradició per anar en contra de Creiem que no és possible. En tot cas, la tradició s'ha de canviar fruit d'una reflexió col·lectiva i sempre respectant la diversitat cultural i religiosa a la nostra ciutat. Aquest debat l'han de tenir els partits i elevar-lo als seus regidors en el cas que es produeixi. I acabo dient una petita reflexió. La CUP governa a Berga. Què en farem de la Patum? Gràcies. Com a regidors no podríem anar a l'encesa del Passebre de Nadal, cap regidor no podria participar en cap processó de Setmana Santa, de les moltes que s'organitzen en aquesta ciutat. I segurament, doncs, eh, tampoc no podríem anar, bueno, segurament no, no podríem anar, i aquí un, segurament a vostè li pica més, no podríem anar a l'ofici religiós de la festa major. Bé, això no va de laïcitat, senyora, senyora Sirvent, això va de tolerància. Parlar de la veritat, senyor Guinaga, Espanya és un estat confessional, però subvencionem d'una forma clara i directa l'església, l'església catòlica, no? Ho dic perquè les contradiccions en aquest àmbit en són moltes i el debat jo crec que és més que és més que pertinent. Nosaltres el que sí que fem és qüestionar d'una forma clara els privilegis històrics que té l'Església Catòlica en aquest país. Senyora i senyores de la CUP, vostès mai em podran prohibir a mi ni a cap membre del meu partit i espero que a cap altre reïdor d'aquest Ajuntament assistir amb llibertat a aquells oficis o cerimònies religioses o no d'aquesta ciutat. El que hem vist és que segurament doncs, hi ha feina a fer, hi ha feina a fer, i aquí l'equip de govern segurament té feina a fer eh, en aquest aspecte. La proposta ha estat rebutjada amb els vots en contra del PSC, Convergència i Unió, PP i Ciutadans i les abstencions de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana de Catalunya a més. També el ple ha expressat la solidaritat amb els encausats per cremar fotografies del rei. El PSC s'ha estingut i Ciutadans i PP hi han votat en contra. Durant la sessió, la regidora Copaire i un grup d'assistents han estripat diverses imatges de Felip VI. El ple de l'Ajuntament de Terrassa ha expressat la solidaritat amb els cinc independentistes encausats per cremar fotografies del rei Felip VI. Ho ha fet a l'aprovar una part de la proposta presentada per la CUP. Aquesta proposta, defensada per la seva portaveu, Maria Sirvent, demanava que, a més, el ple no reconegués l'autoritat dels tribunals espanyols i demanés la dimissió del conseller d'Interior, Jordi Gené, com a responsable polític. Aquests dos punts no han rebut el suport de cap més grup al Saló de Plens però malgrat que la legitimitat dels tribunals espanyols sigui dubtosa, en aquests moments els maltractadors també són jutjats per tribunals espanyols, en Fèlix Millet també és jutjat per un tribunal espanyol, en Jordi Pujol també és jutjat per un tribunal espanyol i el que no negarem és la legitimitat d'aquests tribunals en tant i en quant no tinguem uns tribunals propis. Que dels Mossos d'Esquadres Policia Judicial i que per tant acaten les ordres dels jutges i dels magistrats és una cosa que és un axioma jurídic, social, que coneixem tots i que, per tant, ho hem d'assumir com a tal. Crec que l'única manera de construir aquesta república catalana és la desobediència. Com no hem de desobeir institucions com l'Audiència Nacional, torno a repetir un tribunal d'excepció, herència del Tribunal d'Orden Público del franquisme, que em sembla que molts de vosaltres veu conèixer i veu patir. Durant la intervenció de Sirvent, la mateixa regidora i un grup d'assistents han estripat unes fotografies del rei per mostrar solidaritat amb els encausats. Han votat en contra de tots els punts Ciutadans i Partit Popular. I votarem en contra perquè, a més a més, pretén influir políticament en una decisió judicial. I això és un atac frontal en contra de la separació de poders. Per tant, una proposta que frega l'autoritarisme i si em permet l'expressió de la sirvent, frega directament el feixisme. Vostès recullen una tradició molt hispànica que és la de la Inquisició. Com que ara no poden cremar a Felip VI en persona, doncs cremen la seva fotografia. Mi senyora Sirvent, cal tenir molta sang freda per portar a ple aquesta, aquesta proposta de resolució i sobretot per fer o per voler pretendre fer passar per màrtirs de la llibertat a uns herois de filfa. Finalment, Terrassa en Comú, Esquerra, Convergència, Unió i CUP han votat a favor d'expressar la solidaritat amb els manifestants independentistes. El PSC s'hi ha abstingut. Altres temes de la sessió plenària. L'Ajuntament revisarà les sancions per jugar a pilota en espais públics i l'alcalde s'ha compromès a redactar i implementar un protocol de coordinació i de rendició de comptes dels representants del consistori al Consell de Govern del Consorci Sanitari de Terrassa. El ple de desembre ha aprovat revisar l'ordenança a bases de convivència democràtica a la ciutat per eliminar les sancions per realitzar jocs en espais en què figuri degudament senyalitzada la seva prohibició. Es tracta d'una proposta d'Esquerra Més que creu que no es té en consideració el dret primordial de la infància al joc en l'espai públic. Els republicans aposten per ser més pedagògics i no tan punitius i demanen també substituir els senyals de prohibit jugar pilota per cartells que diguin, per exemple, jugar amb respecte. En aquest aspecte, l'equip de govern ha aclarit que ja s'estan substituint aquests senyals. El Partit Popular s'ha mostrat a favor de la pedagogia, però no d'eliminar les multes. La resta de grups han votat tots a favor. A més, Terrassa en Comú ha plantejat que en el fons de la qüestió hi ha la manca d'equipaments i espais per jugar a la ciutat. D'altra banda, el ple també ha aprovat per unanimitat la creació d'un protocol de coordinació i de rendició de comptes dels representants de l'Ajuntament al Consell de Govern del Consorci Sanitari de Terrassa. La proposta insta l'alcalde a redactar i implementar, amb la màxima celeritat possible, aquest protocol que permeti rendir comptes als quatre representants de l'Ajuntament al Consell, consensuar els seus posicionaments i els seus vots, així com explicar-ho posteriorment a la resta de grups municipals. Per últim, tots els grups també han estat d'acord en impulsar i promocionar l'ús de certificats digitals. D'aquesta manera s'ampliarà a tres les oficines d'atenció al ciutadà que actuen com a entitats registradores i puguin expedir certificats digitals, ampliable posteriorment a totes les oficines. El grup municipal, el grup municipal del Partit Popular ha presentat una moció per donar contingut a l'edifici dels antics jutjats situats al costat del centre cultural. L'immoble de més de 5.000 metres quadrats està buit des de gener de 2009. El Partit Popular ha aconseguit la unanimitat de tots els grups municipals per crear una comissió tècnico-política amb la Generalitat i dissenyar un projecte pel futur de l'edifici que acollia els antics jutjats a la Rambla d'Ègara. Tot i que els populars no aposten per una proposta en concret, consideren que amb un projecte desencallaran el futur de l'edifici, vuit anys després del seu tancament. El que demanem nosaltres, eh, i ha sigut una proposta molt oberta per intentar trobar el consens, és que es defineixi ja un projecte per a aquest edifici, el que es consideri oportú per part de l'Ajuntament i per part de la Generalitat, però que es defineixi un projecte, perquè durant aquests vuit anys han hagut rumors que seria un edifici destinat a serveis administratius, serveis sanitaris com un CAP, etc. El que volem és un projecte definit, perquè quan tinguem aquest projecte definit tindrem un concepte que allà ja podrem reclamar, tindrem un projecte de ciutat que allà ja podrem fer um, una reclamació més contundent, ja podrem tenir una idea com a ciutat del que volem ...donar-li eh, vida a aquest edifici. Els populars consideren que la situació privilegiada... ...de la construcció en una de les principals artèries culturals... ...i de comerç de la ciutat es mereix un equipament... ...en bon estat de conservació, ...sigui quin sigui l'ús que se li vulgui donar. L'edifici dels Antics Jutjats, al costat del Centre Cultural, ...és un espai públic de 5.000 metres quadrats... ...que va tancar el gener del 2009, ...quan els jutjats van estrenar nova seu... ...a la Rambleta del Pare Alegre. Des d'aleshores han estat moltes les especulacions sobre el seu futur, excepció de l'inexorable deteriorament que pateix. Ja han començat les obres d'adequació i de rehabilitació de l'estadi federatiu d'hoquei sobre herba. L'objectiu és millorar l'estat de deteriorament d'aquest equipament. Els treballs tenen un cost de 217.000 euros. Aquesta setmana han començat les obres d'adequació i de rehabilitació de l'estadi federatiu amb l'objectiu de millorar l'estat de deteriorament d'aquest equipament. L'Ajuntament ha adjudicat els treballs per un espai de tres mesos a l'empresa Baldó i Associats Constructora SL per un import de quasi 217.000 euros. L'objectiu de la intervenció no és un altre que consolidar i rehabilitar la graderia, tant l'estat de l'estructura prefabricada com la seva impermeabilització i adequar els serveis i vestidors ubicats sota de les grades. També es faran feines de reposició, neteja, pintura i manteniment de l'entorn general. A causa del pas del temps, aquesta infraestructura presenta diversos desperfectes que es veuen reflectits en les filtracions d'aigua amb murs de façana i cobertes en el deteriorament de les instal·lacions de sanejament i producció d'aigua calenta sanitària i també dels vestidors. Amb aquest projecte de rehabilitació l'objectiu és rentar la cara a un equipament que l'any vinent acollirà esdeveniments esportius de primer nivell per commemorar el 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica d'hoquei als Jocs de Barcelona 92. Faltarà però la substitució de la deteriorada llei artificial. L'últim canvi es va fer ara fa 9 anys. Actualment l'estadi federatiu està gestionat pel Car de Sant Cugat, tot i que l'Ajuntament estudia recuperar la seva gestió per després cedir-la. El Línia 22, principal usuari d'aquest equipament, i l'entitat Hockey per Terrassa, que aglutina els clubs locals, podrien ser els seus propers gestors. clàssic, contemporani o flamenc, un espectacle d'un estil diferent cada mes. És l'oferta que proposa el Centre Cultural pel 2017 dins la temporada de dansa. La primera actuació serà la de la companyia de Víctor Ullate, el 25 de febrer. La nova temporada BBVA de dansa portarà al Centre Cultural noves funcions durant el 2017. L'equipament terrasenc oferirà cada mes una dansa d'estils diferents, des del clàssic fins al contemporani, passant pel flamenc. El tret de sortida el farà la companyia de Víctor Ullate, un ballet que ha visitat sovint el públic de Terrassa. En aquesta ocasió presentarà una nova versió de l'Amor Brujo. D'altra banda, Ivan Vasiliev protagonitzarà una gala acompanyat de grans figures del ballet rus. A l'abril, la parella Blanca Lee i Maria Alexandrova presentaran la creació francesa d'Essa Set de Mons, per concloure la primera etapa de la temporada, el Centre Cultural acollirà al maig la creació contemporània de les quatre estacions. La segona part del programa s'iniciarà a l'octubre amb la companyia Introdance, que retrà homenatge al principal exponent de l'escola holandesa de ballet. Al novembre, la protagonista serà la dansa clàssica amb dues coreografies de Yuri Grigovic. Per tancar la temporada al desembre, tindrà lloc la gala d'estrelles de l'Òpera de París amb un format festiu. El Centre Cultural i el grup BBVA refermen amb aquesta programació el seu compromís en la divulgació de la dansa. Com a cada temporada, organitzen activitats paral·leles adreçades als més joves i al públic familiar. A l'edició del 2016, més de 5.000 persones han pogut gaudir de la temporada BBVA de dansa. Els nens i nenes de P5 de l'Escola Pia han realitzat aquest dimecres a la tarda un pessebre vivent obert a les famílies. Seguint un recorregut, s'han format dif diferents escenes acompanyades de música. És el quart any que aquesta escola realitza aquesta activitat, que ha estat visitada per desenes de persones. Ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat de la ciutat en properes edicions d'aquest informatiu, als butlletins horaris de la ràdio municipal, al web terrassadigital.cat o a les xarxes socials de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.